El darrer territori de les Illes Balears que encara estava gestionat per Madrid era el Parc Nacional de Cabrera. Des del dia 1 de juliol, aquest arxipèlag se gestionarà ja des de Mallorca. Això, per la Conselleria de Medi Ambient, és un motiu de satisfacció perquè Cabrera és un lloc emblemàtic, és un lloc simbòlic que havia estat llargament reivindicat per tots els proteccionistes. De fet, la seva declaració com a parc natural als anys 90 va ser conseqüència d'una gran mobilització ciutadana demanant que Cabrera fos preservat a tots els seus valors naturals. Per això i perquè és el parc nacional maritimoterrestre més important de tot l'estat i a part d'estar protegit a la seva superfície terrestre, també té tota la seva costa, tot el seu mar protegit i conserva un gran tresor de riquesa natural. Per tot això, vos convidam a conèixer i a disfrutar de Cabrera a partir d'ara. Volem que aquesta gestió sigui més propera, que sigui més fàcil per als ciutadans de les Illes Balears conèixer i disfrutar d'aquest arxipèlag, però això s'ha de fer amb el màxim respecte, perquè els tresors de Cabrera els han de preservar per a les pròximes generacions i, en certa manera, tot aquest tresor natural l'han de continuar mantenint en bon estat. Per això vos convidam a gaudir de Cabrera, però també a cuidar-la i a mantenir-la en bon estat.